Avui anirem als Gra de Fajol, a Ullater. Aquí tenim el petit amb les seves clàssiques canals i aquí el Fajol gran i l'aresta nord-est per la que pujarem, llavors ens passarem pel coll, el Fajol petit i la baixada que Déu-n'hi-do. De moment el sol llueix i sembla que estigui tot ben despejat. Aviam com anirà. Hi ha forces cotxes, tants que no hem pogut deixar el cotxe al lloc habitual. Allà baix ja veiem el Gra de Fajol petit. I aquí al fons tenim el Gra de Fajol gran. Feia temps que teníem ganes de fer aquesta pujada al Gra de Fajol gran per l'aresta nord-est i no havíem trobat el dia. Avui ha sigut el dia adequat, que sembla que a la tarda hi haurà tormentes, aprofitarem per fer aquesta matinal. De moment el dia està esplèndid i no sembla que hagi de començar a caure el que caurà a la tarda. Poc després del refugi d'Ullater ja ens acostem a les parets del Gra de Fajol gran. Aquí tenim l'aresta per la que haurem de pujar. Doncs vinga, som-hi, comencem a enfilar-nos. Ens posem els cascos, tots els trastos, preparem les cordes i tirem cap amunt. Se t'ha escapat? Sí. Jo que ja he vingut cap aquí. És una aresta sense complicacions, senzilleta. Al poc de començar trobem un petit pas de segon, sense cap dificultat, i seguim endavant. A més de que no és de gaire dificultat, tens la possibilitat de tirar-te més a la dreta a evitar tots els trams compromesos. Amunt, tal com vas. Això no és Montserrat, Allà baix tenim el refugi d'Ullater. Anem avançant i passem per la petita agulla Sí que estan fent pràctiques. que hi ha, i allà al fons tenim el Gra de Fajol petit. Un cop superada la bretxa ve el tram de més dificultat, és només però un tercer grau. La Montse i el Josep superen el tram aquest de tercer i seguim pujant. Vés a buscar a l'esquerda com ha fet la Lourdes. Un altre petit tram de segon, com és gairebé tota l'aresta, i ja serem a dalt a la cresta final. Allà tenim el Gra de Fajol petit. Després anirem cap allà i baixarem. Tots? Sí. Pues no Déu perquè t'hauré. Fem la cresteta final amb el Canigó allà al fons i això ja està a punt d'acabar-se.
Ja som al Gra de Fajol Gran, així doncs posem-hi una mica d'alegria. Aquests núvols que van a tota pastilla ens ensenyen que potser sí que aquesta tarda hi haurà merder. Hem fet bé de triar una excursioneta curta. Aquí veiem l'aresta per la que hem pujat, el primer tros, l'agulla, les lloses del tercer i amunt. I ja som al Gra de Fajol Petit. I ara, per completar la circular, tirarem cap avall per aquesta espècie de llom pedregós, però força dret. Allà al fons tenim el Bastiments, el Bacibés, la Dona i les pistes d'esquí de Vallter. El camí no és gens clar i és molt dret, però trobem algunes fites, anem trobant algunes fites que ens indiquen el millor camí per baixar. Quan tu mires des de baix sembla impossible que per aquí es pugui baixar, però en compte i mica en mica doncs es aconsegueix baixar. Ja empalmem amb el camí del principi. I tornem a ser, a la palanca.